Así comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Soc Àgueda Vitoria, vaig néixer a l'Alqueria d'Asnar en 1987 i avui soc guia de turisme pesquer i faig projectes de diversificació pesquera i educació ambiental, però demà no sé el que seré. Molt bé, Àgueda, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Una temporada tard, si se me permet fer el comentari. I bé, esta entrevista serà així un poc complicada, no? Perquè és la primera entrevista en la que no n'hi ha absolutament res escrit sobre la teva biografia, és a dir, que anem a pelo, però crec que podrem fer-ho. Val, molt bé, tu has dit, Alqueria d'Asnar, 1987, això és un any després de que tancara la fàbrica. Aleshores, parlem un poc, no?, d'eixa infantesa en un poble de... No sé si a aquesta època ja n'hi havia 400 habitants, en un poble que estava patint eixa... I aquesta desindustrialització que va ocórrer en els anys 80 en algunes zones, en el cas de l'Alcoi era molt clar, i bé, era un poble que tenia, no?, que l'avinguda del País Valencià encara passava en camions. Com era eixa Alcoi? Que... Sí, eixa Alcoi no, a mi no em digues que sóc d'Alcoi, eh? Eixa Alqueria d'Asnar. Bé, sí que... No sé si... Trobo que encara no tindria 400 habitants, i a més és que trobo que ara ja hem passat dels 500 o estarem prop de passar-los a causa de la construcció d'adossaets precisament per a gent d'Alcoi i de poblacions més grans del voltant, no? Però aleshores encara era un poble molt poble, a pesar de que havia perdut tota la part agrícola o gran part de la part agrícola. De fet, el poc territori cultivable que quedava pues, era el del tio Pepe, el de Mauelo, el del tio Aladi, però tot el demés ja s'havia perdut, no? I pues, suposa que una infància com la de qualsevol altra xiqueta o qualsevol altre xiquet que creix en un lloc així a menut, en el que el riu i el camp, a pesar de tot, continuen estant a prop, no? Estàs parlant de medi rural, no? Però també estem parlant, dins de totes les tipologies de medi rural que podem trobar al nostre país, clar, l'Alqueria d'Asnar crec que és el poble més menut, en terme, pel que fa a termes, el més menut de la província d'Alacant, i no serà de tota València per Tavernes o per algun altre poble també molt reduït. Llavors, ixe medi rural efectivament existeix, sobretot perquè Muro és molt gran, Benimarfull, etc. Però tampoc n'hi ha tant tort. Avui estem parlant d'un poble molt, molt industrial. Sí, és que quan parlem de medi rural no necessàriament ens estem referint al sector primari. Hi ha pobles que, i més a dia d'avui, per exemple, en la indústria ens crida l'atenció que un poble menut, a més en un entorn natural interessant, puga viure principalment de la indústria, però no ens sobta tant, per exemple, que un poble molt menut visca exclusivament del turisme. I també és una activitat que no té res a veure amb el sector primari, no? Aleshores, és contradictori d'alguna manera i sorprèn, però tampoc ho és tant. I l'Alqueria tenia això d'interessant i crec que continua tenint, no? Eixa conjugació d'aixos dos mons és a la volta molt industrial, però no deixa de ser un poble de 500 habitants. I aleshores, en els anys que estem parlant, és que ni tan sols de 400, no? I això fa, no ho sé, trobo que fa la gent d'una manera especial i les relacions entre la gent són diferents a com poden ser, per exemple, 5 quilòmetres més enllà, quan aplegués a Benimarfull, que és un poble eminentment agrícola. I molt més religiós que l'Alqueria, si se'm permet el... Sí, en Benimarfull pixen a Ulla Bendita i sí, a voltes és sorprenent, no? Com dos llocs que estan tan a prop poden ser tan diferents. Jo tinc família als dos llocs, de fet, en part en considero també un poc de Benimarfull, també és un poble al que he estat vivint durant una temporada i són com dos abismes, és com si hi haguera un forat enmig dels dos i en realitat per els camins vas caminant d'un a l'altre sense tocar carretera i en molt poc temps, no? Però són dos abismes. Llavors, tornem a esta Alqueria de mitjans dels 90, aproximadament, que és ja quan tens un xina un poquiu d'uso de raó que diríem. I, diguem, estem parlant d'un medi rural, també estem parlant d'un poble on precisament no és que hi haguera molts llibres a l'abast de la gent, xina per norma general. Llavors, com entres tu en el món de la lectura?
hi hauria que preguntar-li-ho a mon pare i a ma mare, perquè la veritat és que jo no tinc un record així clar d'en quin moment comença a llegir, però sí que sé, per exemple, que quan vaig a plegar a escola jo ja llegia. Aleshores, no sé qui em va ensenyar a llegir, ni... No, és que no sabria recordar-ho, no sé com em vaig ensenyar a llegir, però sí que sé que això, que en escola, quan els meus companys d'escola començaven a aprendre la A con la S, la A con la... con la B, la no sé què, no sé quantos, i els llibres aquells de la sopa està sosa i tot allò, jo ja feia molt de temps que llegia, de fet ja feia anys que llegia, des dels 3 anys o inclús, no sé si un poquet abans, però no sabria dir qui em va ensenyar a llegir. I l'accés als llibres sí que és cert que ahí sí que he d'agrair molt a ma mare, que qualsevol llibre que demanava me'l comprava, després això va canviar una miqueta, però entre això i la família, a mi em regalaven sempre llibres per l'aniversari, el que volia eren llibres, i sí que va haver un moment en el que, com que ja prens consciència de què és el que t'agrada llegir per damunt d'altres coses, vas deixant de costat el que és la literatura juvenil, que no m'acabava mai d'agradar, i va ser quan per la comunió Pilar, que és una dona centenària que encara viu, a més, no sé on està exactament, però sé que encara en el poble no està, però sé que encara viu, em va regalar la cabanya del tio Tom. I ahir ja va ser sí que un salt aixina important en començar a llegir llibres ja d'altra manera, no? Abans d'això hi havia una revista, com es diu, Aguiluchos, la revista aquella... Ah, Aguiluchos, sí! Ai, això com ho saps? Sí, bueno, perquè ma mare estava... Ma mare estava subscrita a Mundo Negro i està i altres revistes dels Misioneros Combonianos. Aleshores, jo rebia en casa tots els mesos la revista Aguiluchos, que era la revista dels Misioneros Combonianos, i m'agradaven molt les vides dels sants. I la Bíblia, el Nou Testament, tot això també m'ho vaig llegir tot de menuda, però les vides dels sants em fascinen, sobretot les dels màrtirs. O sigui, era... Igual era una cosa una miqueta malaltissa, però totes aquestes personetes que morien de les maneres més estranyes i les vides que portaven en el desert i tot això em cridava molt l'atenció. D'això queda alguna cosa o...? Queda certa passió per les ascetes i per la gent que se'n va soles a buscar-se i a trobar-se, però ara des d'una perspectiva molt menys religiosa i més des de, no sé, des d'altre tipus de reflexions i des de l'aventura i el repte personal... No m'havia parat mai a pensar que hi havia alguna relació, però sí, sí que n'hi ha. Val, continuem en este viatge. Aproximadament als 15-16 anys és quan te perd la pista, no? Perquè això és un poble de rodar tot el món per a tornar a acabar en el lloc on vas néixer. Als 15-16 anys és quan et perd la pista i és quan te dediques un poc, no?, a experimentar en tot el que era el modern o el coll a aquesta època. Sí, bueno, del coll i de Madrid i València també, de molts altres llocs. Jo vaig acabar l'ESO, pues, com molta altra gent, asquejar, especialment perquè no vaig canviar de col·legi. Des dels 3 fins a 16 anys vaig estar al mateix col·legi i quan vaig poder i vaig tindre opció de triar, ja havia estat massa temps sense poder triar i tampoc vaig saber massa bé què fer. I bueno, pues, va haver una temporada que es va allargar, diria que uns quants anys, no?, de provar coses, de fer altres coses, de no saber massa bé cap a on tirar, però bueno. Podem treure, no sé, algun aprenentatge, alguna anècdota d'aquesta època o simplement és una boirina? És una boirina. Jo hi ha moltes coses que no podria contar, bàsicament perquè no les recorde, però aprenentatges n'hi ha, jo crec que n'hi ha en tot, inclús de coses que ara, si mires enrere, penses no ho hauria fet aixina, o hauria d'haver triat altra cosa, o m'arrepentisc. A pesar de que puguem pensar això, sempre hi ha un aprenentatge. El que passa és que ni sabria dir quin, ni sabria tampoc dir, ni sabria trobar-lo, però estic segura de que ha valgut per alguna cosa. Crec que també és en paral·lel amb... tota aquesta època és quan entres al teu primer contacte amb la mar, perquè tot això tu vens de l'interior, no és que sigues precisament marinera. I què fon? Anaves a viure en casa de ta tia Quica quan començaries a fer-lo de...? No, vaig anar a una casa que em deixa en Carna, que era la dona del mestre de l'alqueria que hi havia fins al 80 i algo, crec que va estar allí. I sí, vaig decidir anar a...
a estudiar un cicle de pesca i transport marítim, perquè jo tenia una visió molt literària de la mar, perquè havia llegit molts llibres d'aventures i molts d'aixòs llibres passaven a la mar. Aleshores jo tenia aquesta visió, no només literària, sinó hiperromantitzada de la mar, com a que era a l'espai per a les animetes d'escarriaes, a l'últim espai que quedava de llibertat, era com si fos l'únic lloc on segons quina classe de gent podia tirar avant, no? I aleshores totes les històries de Jack London, de Herman Melville, Conrad, hi havia molts escriptors que parlaven no tant de la mar com a medi, que també, sinó sobretot de la gent que acabava anant a la mar, no? Tots els maleantes, borratxos, i a mi això pues, em cridava molt l'atenció. Després també vaig començar a llegir vides de gent que des d'altra perspectiva s'aproximava a la mar, de navegants ja moderns que feien travessies en solitari, coses d'aquestes, com Bernard Moitessier. Aleshores, jo no tenia contacte, per exemple, en el món de la pesca, o sigui, és que la meva família ni tan sols té un apartament en la platja, els meus pares no han sigut mai d'anar a la platja, però a mi em cridava molt l'atenció. Jo sí que abans d'anar a Alacant sí que en els estius quan podia m'escapava en el trenet que hi ha per la costa i això, a bussejar sobretot, m'agradava molt bussejar però a pulmó, cosa que ara per exemple no m'atrau lo més mínim, clavar el cap baix de l'au ara mateixa per mi és horrorós, però aleshores em cridava molt l'atenció els peixets, això allò. I quan vaig entrar a estudiar el cicle de navegació va ser quan vaig tindre el primer contacte en el món de la pesca professional i a mi això em va explotar el cap perquè per un costat tenia l'opció de viure les coses que vivien els personatges dels llibres que jo llegia o que jo havia llegit, que portava més de 15 anys llegint, i per altre costat se'm va obrir ahir tot un món que a dia d'avui encara és una part molt important de la meva vida. Això és aproximadament quan tens 20 anys, no? Per sí, tindria igual 10 o 20 anys. I així ve també una espècie de parèntesi nou en la teua vida, perquè quan hem parlat de la teva infantesa no hem parlat dels gossos, i també és aproximadament en aquesta època quan te'n vas cap al nord. Sí, va haver ahir un estiu un poc... No, va haver un final de curs, més bé, un poc conflictiu i problemàtic, i vaig decidir anar-me'n a passar l'estiu treballant 3-4 mesos a Noruega. El que passa és que el que anaven a ser 3-4 mesos va acabar allargant-se durant anys. I anys en els que vaig estar no només en Noruega, sinó també a Finlàndia, també he estat a Suècia, i després, quan eixa seguideta d'anar i tornar va parar d'alguna manera, la vaig acabar tornant a reprendre després d'altre parèntesi així. Però sí, en total han sigut uns 7-8 anys estant anant i tornant allí dalt. El primer aixòfon en Noruega era el bar este de gel o...? No, fou en un hotel. Treballava en un hotel refugi de muntanya on vaig estar tornant després durant altres 3 estius. Era un lloc molt menudet i el que feia era netejar allà. I en paral·lel tenim... No sé com tornes a entrar en contacte amb el món dels gossos o...? En hivern. Allò era... En estiu estava netejant i va haver un hivern que vaig anar a fer d'au pair de dos xiquets a Finlàndia, i ahir ja començàvem a parlar, encara que jo allí el que feia era cuidar els xiquets i també ajudava en la granja familiar amb les vaques i fèiem un poc de tot, però la família que ja era una família molt arrelada, era molt finlandesa, encara és molt finlandesa en aquest sentit, molt arrelada al bosc, a l'extracció del menjar des del bosc, a que els nanos estigueren sempre en contacte amb la natura, a caçar, pescar, feien moltíssimes activitats a l'aire lliure i jo anava com un paquetet darrere en tots ells, aguantant els xiquillos, i això també em va obrir ahir un poc les portes del que eren, per exemple, les travessies en esquís per zones extenses, tota la xarxa de cabanyetes de fusta de refugis oberts que hi ha a Finlàndia, que pots utilitzar lliurement, i jo ja tenia com moltes idees preconcebudes, també gràcies a lectures pues, de Hamsun, Thoreau, tota aquesta èpica i tota aquesta lírica de la cabanyeta, el foc, la llenya, la caça, i en ells pues, també se'n va fer realitat, no? I
El primer estiu a Noruega jo havia conegut a una xica, una companya de feina que treballava com jo netejant, però que havia fet alguns hiverns la temporada amb gossos de trineu. També m'havia parlat i un poc tot es van juntar perquè l'hivern següent jo tornarà a Finlàndia, però ja a treballar en gossos, en una empresa que es dedicava a fer excursions amb gossos de trineu. I em vaig enganxar a deixar molt. També és l'època, no, entres en contacte amb el Mushing, no sé si està relacionat directament amb aquesta empresa o no. Sí, ahir jo ja seguia moltes carreres, així es feia la Pirena, de fet la gossa més vella que tinc ara mateix es diu Pirena per eixa cursa, que ja no existeix, es feia la travessia dels Monegros, que a més està sent just estos dies, ja porta 28 edicions, i este any és el primer any en els últims 8 anys que estan així, i no estant en qualsevol altre país, no he pogut anar i estic mossegant-me les ungles cada volta que veig imatges i de més. Però sí que seguia això, seguia algunes curses, seguia mushers coneguts, sobretot d'Alaska i alguns de Noruega, perquè especialment en Noruega també molts d'ells es dedicaven a fer activitats d'exploració polar que a mi em cridaven molt l'atenció, però no tenia una relació directa. O sigui, era espectadora d'aquest esport, però no havia treballat en això ni molt menys, no? I ahir s'han juntat un poc eixos anys de seguir eixos esport des de la barrera, o sigui, des de la barrera, a més des de ben lluny, per una qüestió geogràfica, a entrar en contacte, començar a treballar, començar a conèixer gent i acabar pues, entrenant gossos no només d'empreses de turisme per a excursions i demés, sinó també entrenant gossos de mushers per a competició. Pirena és el gos d'ossos de Finlàndia, no? Sí, Pirena és un gos d'ossos de Karelia. És una raça finlandesa que s'utilitza per a caçar ossos. Va ser un poc accidental com a plegar a mi. No ha caçat ossos en la seva vida, però bé, javelins n'ha caçat alguns, gats també. És la gossa en la que més coses he viscut de tots els gossos que he tingut. I a tot això és un animalet, no és el més gran que tens, ni molt menys. No, és Pirena, és una gossa de 12-13 quilos, és un poc menudeta per la raça que és. El seu germà sí que era una miqueta més gran i el seu germà va viure amb ella durant alguns mesos fins que jo me'n vaig tornar i ara ell sí que caça, ell sí que està en una reala de gossos caçant, però Pirena no, Pirena a més ara ja està majoreta, ja fa vida de jubilar. Però jo crec que pocs gossos poden presumir de la trajectòria que ha tingut ella i dels llocs que ha visitat i de les aventuretes que ha viscut. De fet, li agradava molt la Malvarrosa. Sí. Com a bona jubilada escandinava que és. Sí, sí. Bueno, en general li agrada la platja ara. Ara. Abans no. I li agrada la platja en hivern. Però bé, també li agradava estar a 40 baix zero travessant boscos i afonant la neu fins al cap. Ja que comentes que ha viscut moltes anècdotes, fon Pirena la gossa per la qual tu vas creuar il·legalment la frontera russa? O... Sí, però no, la vaig creuar amb ella, però no va ser per ella. Anava amb ella, estava en la zona de Karelia, caminant, portava, no sé si igual un parell de setmanes o així. Era la Karelia noruega, no? Que... Finlandesa. Finlandesa encara. Sí. I era just a la vora, prop de la zona de Kuusamo i per ahir, un poc més al sud. I no res, i estàvem caminant, jo estava pues, d'excursió de setmanes, perquè era una cosa que així em sap molt mal no poder fer, una, perquè no tinc temps, i dos, perquè no hi ha l'estructura necessària legal per a fer-ho, que és el posar-te una motxilla a l'esquena i caminar i poder acampar en qualsevol lloc, o que hi hagi una xarxa de refugis oberts que pots utilitzar i que la gent cuida. Però aleshores estava fent això, tenia ahir un temps de vacances, jo venia de treballar, venia de fer la temporada en gossos de trineu, després havia estat treballant en un centre que feien teràpies en cavalls i en gossos per a gent que tenia problemes i jo m'encarregava de cuidar els animals de la granja, els cavalls, també hi havia ovelles, evidentment les ovelles no eren animals de teràpia, però hi havia ovelles, hi havia emus, no sé, hi havia molt de bitxo allà. I vaig deixar aquesta feina i mentre esperava que el que era aleshores el meu company creuara el Bàltic en la barca en la que vivíem, vaig dir, doncs, em llancé a caminar un temps i anar
passant en la gossa i vaig veure una valla, no portava mapa, tenia un mapa però me'l vaig deixar en el cotxe i quan em va fer falta estava com a 5 dies caminant del cotxe i no res, doncs vaig veure una valla i pensava que era un cercat per a rens o per a animals i la vaig saltar i la gossa al braç. I no era un cercat per a rens, era una frontera. I quan em vaig donar compte estàvem en Rússia, però bé, va haver persones molt amables que podrien haver-nos denunciat i haver-nos clavat en un problema prou greu, però molt amablement ens acompanyaren al pas de la frontera i no va passar absolutament res, perquè he de dir que tinc una flor en el cul important. Persones molt amables que duien un Kalashnikov en la mà. Sí. I persones estan... armades molt amables. I que segurament estaven preguntant-se què feia una persona del Mediterrani creuant la frontera entre la Unió Europea i Rússia per la part on fa més fred. Sí, però aquestes coses quan passen, bé, després les contes i ja està, dones les gràcies, perquè a més, jo encara, però per entrar, ara no sé si ha canviat, però aleshores per entrar en Rússia amb gossos necessitaves fer prou més de paperassa per qüestions també sanitàries i de més. I podríem haver-se clavat en un embolic, però bueno, n'han passat de pitjors també la gossa i jo, o sigui que ella evidentment no es va enterar de res perquè no té el concepte metralleta en el cap. Fusella metrallador, si se permet el comentari. Parlem més de més anècdotes finlandeses, crec que n'hi ha per ahí un sinistro total amb hospitalització inclosa. Sí, bueno, també en Pirena, perquè ella és això, ella venia a tot... I vam estar un temps navegant, també el que era el meu company, vam fer... També navegant ens vam passar de tots els colors perquè vivíem a una barca de fusta molt vella que no estava massa en condicions, però tampoc teníem diners per a que estiguera millor. I, bueno, navegàvem això, navegàvem en Pirenes, gossos del meu company, tots junts, anàvem menjant el que trobàvem, els gossos menjaven el que trobaven... paràvem quan podíem i soltaven en algun illot perquè pixaren, cagaren o perseguiren el que fora. I jo me'n volia vindre de vacances uns dies, anava a vindre-me'n de vacances, però va haver ahir un problema en un ferri del lloc on jo tenia el cotxe i on estàvem navegant, un ferri que no eixia fins a 2 dies després, bitllet d'avió comprat, bueno, tirem la directa i ja està, i anem navegant fins al port, era Hanko, on jo tenia el cotxe. Van ser com més de 30 hores navegant sense dormir i, evidentment, quan jo vaig aplegar i vaig pillar el cotxe i vaig arrencar, que encara tenia unes quantes hores de camí fins a l'aeroport, em vaig a dormir i Pirena i jo vam acabar en el cotxe siniestrat total, gaudint una volta més de la solidaritat finlandesa i de la flor en el cul enorme i tremenda que tenim, amb uns quants dies d'hospitalització i gent que no coneixia de res, pues, ajudant a que la cosa eixera bé. Va eixir bé. Va ser, ara ho conté en gràcia, la veritat és que va ser molt dur i els mesos de després també van ser prou complicats, però estem així les dos. De fet, aquella relació amb aquell xic tampoc acaba molt bé, no? O això no fa falta que ho contem no per la No fa falta contar-ho, però no. Ell no anava en el cotxe. Bé. Vale. Tornem als gossos perquè sí que ara queden coses. Parlem d'aquella empresa perquè, clar, quan estàs parlant del Muixin i de que tu seguies, etcètera, etcètera, tu també has fet això. Sí, era la meva feina. Entrenàvem els gossos, es cuidàvem, es alimentàvem, tant en aquesta empresa com en altres empreses similars que he treballat després o quan he treballat per a mushers concrets que no es dedicaven a fer passejades i excursions, sinó que es dedicaven únicament a la competició. Expliqueu un poc en què consisteix el mushing, perquè segurament hi ha gent que estigui escoltant i digui, aquesta xica què fa? Bé, el mushing és l'esport dels gossos de trineu, i com a esport hi ha una sèrie de curses de llarga distància, que és el que m'agrada a mi, no m'agrada massa el mushing de sprint, perquè... És una opinió, és una opinió absolutament personal i que respecte molt a qui fa carreres de sprint, però per a mi és com més, quasi que s'assembla més a una carrera de galgos que al que és el mushing tal qual, que sí que té un component de travessia, d'autonomia, de contacte en el paisatge i en la natura que t'envolta,
en el que és el cuidado que requereixen els gossos és diferent al d'una cursa de sprint, el temps que passes en ells és quan més llarg, millor, encara que hi hagi una intenció de plegar a meta, però estem parlant de carreres que duren dies, carreres de 1.000 i 2.000 quilòmetres. Evidentment, el concepte és molt diferent al del mushing de sprint, en el que parlem de 5, 6, 7 quilòmetres. Però és eix esport, no? I és, per a mi és et lliga d'alguna manera a eixa relació ancestral que es tenia abans en els gossos i que des de que tenim els gossos com a mascotes s'ha perdut, no? Però em passa en el mushing i em passa amb altres esports canins que també m'agraden molt. M'agrada molt veure com treballen els gossos de caça, per exemple, encara que no m'agrada especialment la caça, i m'encanta el treball de pastoreig en gossos. I de fet, és altra de les meves aficions, anar a concursos de gossos de ramat, perquè m'agrada moltíssim veure. Però més que en concursos, m'agraden molt els concursos, però el que m'agrada de deberes és veure bons gossos treballant, fent la seva feina, no fent el paripé. Has parlat, no?, que per al mushing de travessia fan falta 1.000, 2.000 quilòmetres. Òbviament això es pot fer en Lapònia perquè hi ha, diguem, espai per edificar. Així en l'estat espanyol seria un poc més complicat. Sí, així és complicat. Així les curses més llargues que hi ha. Ara mateix, este cap de setmana, tenim la travessia dels Monegros, que este any no ha plegat a 150 quilòmetres per etapes, i la SLD, que ha sigut, no sé este any, si en Sòria o per ahir, que també 100 i algo quilòmetres. Monegros un any, la travessia, que ja dic és que o sigui, són Monegros ja té quasi 30 anys, que no estem parlant d'un esport de fa 4 dies, sinó que són, o sigui, són esports que porten ja una trajectòria. El que sí que és de veres que no són esports majoritaris i no apareixen per televisió seguit. Però Monegros un any va tindre 210 quilòmetres. És molt difícil trobar camins per es que pugui circular per es que puguen circular diversos equips de persones en vehicles estranys, quads sense motor, tricicles o carros, estirats per 12 gossos durant dies. Clar, a dia d'avui el tràfic que hi ha fa que això siga dificultós i de fet, el cost d'organitzar proves d'aquest tipus és molt elevat. I això en terra, en neu així és pràcticament impossible. Abans es feia la Pirena, que ja va acabar, però la Pirena, les etapes es feien en les estacions d'esquí i encara que es digui ja de mitja distància, les etapes rara volta superaven els 20 quilòmetres i a voltes hi havia etapes de 12 i coses així perquè la neu no donava pa més. Te'n vas a Alaska, a la Yukon Quest o a la Iditarod i tens travessies d'això, de més de 1.000 quilòmetres, de 2.000 quilòmetres. Alaska no has estat mai, o sigui, de moment Amèrica queda pendent. Amèrica del Nord queda pendent, sí. No he estat mai a Alaska, vaig estar prou de temps pensant-ho i de fet va haver un hivern que vaig estar a punt perquè treballava per a un musher, una amiga del qual necessitava un handler. El handler és el que, l'ajudant, diguem, del musher, el que fa tota la feina bruta. I vaig estar a punt, m'ho vaig estar pensant, però no, ahir ja estava un poc cansada de l'esport, perquè és un esport que té una cara fosca important i que fa que de quan en quan et vinguin moltes ganes d'abandonar-lo i no tornar a tindre res a veure amb ningú que faci això. Estem parlant del tracte als animals? O... Sí, bàsicament sí, però jo crec que passa en qualsevol activitat en la que l'animal és la ferramenta de faena, és susceptible de que ocorreguen certes coses, no? I en el món del mushing a mi em dol especialment perquè encara que jo no justificaria mai el maltracte a cap animal de cap de manera, però com a que em sembla més fàcil de comprendre dins del mal si tu estàs traient un profit econòmic d'aquest animal. Però quan és un esport, o sigui, quan és una afició, en la que no només no estàs traient diners, sinó que estàs arruïnant, o sigui, estàs arruïnant-te tu, la teua vida, la vida de tota la gent que t'envolta, perquè hi ha molts casos així de gent, especialment a Noruega, Alaska. També m'agrada això del mushing, no? Que també és un esport de persones desesperades i de persones en un rerefons un tant estrany. I a mi sempre m'han agradat aquestes històries, no? Però
Clar, una cosa és fer-te mal tu i arruïnar-te la vida tu, i altra és arruïnar-li-la a un animal que no té cap capacitat de decisió. Clar, estàs parlant abans del handler, és? Handler, sí, l'ajudant. És que estem parlant d'una cosa minoritària, raruna i tots els adjectius que vulguem posar, però al final has aconseguit ser una espècie de treballadora especialitzada, perquè no n'hi ha tants mushers a l'estat espanyol. No, però sí que hi ha molta gent en afició als esports canins. Sí que igual costa més trobar gent que se'n vulgui anar fora, però també és una cosa que te l'ensenya si has estat en contacte amb animals des de sempre i no et fa por, i sobretot si no et fa por passar fred i demés, no costa tant ensenyar-se. I també és una cosa en la que estàs aprenent sempre, no? Perquè el que et funciona en un gos, en altre gos no et funciona. Utilitzes un sistema en un equip i després en altre equip no val, i sobretot el que aprens és molta psicologia, perquè jo sempre ho he pensat, no sé si és que este esport atrau a gent que ja està tocada el cap, i per les condicions en les que eix esport, en les que es juga en eix esport, d'aïllament, de viure soles, d'estar les 24 hores del dia pendent dels animals. Si totes aquestes coses, d'alguna manera, encara exageren més la tara que ve de fàbrica, o si hi ha gent normal que acaba entrant ahir i acaba tarada perquè inevitablement ho acabes, no? Aleshores, la relació moltes voltes en la gent que està per damunt de tu, perquè jo sempre he treballat per altres, jo no he tingut equip propi, ni tindré ni vull tindre. Clar, també hi ha una part molt important de la teua feina, que és entendre't en una persona que va a parlar-te mal quasi tot el temps, que mai saps en quin peu s'alçarà i que perfectament, com m'ha passat a mi, pot deixar-te abandonada enmig del no-res sense explicació i sense motius també. Això fon en Finlàndia o...? Sí, era en un muixer francès, veníem de treballar a Noruega, vam travessar tota Suècia. I quan vam aplegar a Finlàndia, al lloc on havíem d'estar, vam tindre una discussió prou forta, d'estes en armes incluïda, i em va deixar una carretera a les tantes del matí, a 27 baix 0. I ja està, vaig caminar fins al poble que hi havia més a prop, vaig aplegar a un hotel unes hores després, una congelació neta per ací, una altra per allà, però alegria. Uns mesos després me'n cridava per a que tornara a treballar per a ell. Si no t'he dit jo que és una obrera especialitzada. Sí, sí. Llavors, deixem-ho en que és més senzill entendre's amb els xitxos que amb els muixes, no? Prou més, sí. Val. Continuant en aquesta trajectòria que estem fent així un poc desordenada, també va haver una època en què vas administrar un web especialitzat sobre muixin? O... Sí, sí. Si no hi havia, cap... cap web ni res on apareguera el mushing, i hi havia cada volta, i n'hi ha cada volta més curses, també perquè hi ha una modalitat molt popular, que és el canicross, que és el córrer amb un gos, hi ha un calendari de carreres brutal, hi ha també cada volta més gent aficionant-se al que es diu bike joring, jo no sé per què no traduïm estos noms, però bé, el bike joring és amb bicicleta, perquè són esports que requereixen només de tindre un gos, no necessites tindre un equip de 20, i cada volta són més populars i cada volta hi ha més gent que es practica. Aleshores, hi havia un calendari de curses molt complet i no hi havia cap de lloc on llegir sobre això, de la mateixa manera que els aficionats al mushing de llarga distància, interessats en el que passava en les curses de Noruega o d'Alaska, a les de Noruega, per exemple... ha hagut des de fa molts anys representació basca i catalana i ara també espanyola, no hi havia manera de seguir tot això per als aficionats. Hi va haver un temps que sí, que ja administrava una web en la que parlàvem de tot això, i també hi havia opinió, hi havia columnes d'opinió, hi havia consells veterinaris, perquè és un esport en constant debat també sobre què és, què ha de ser, on estan els límits i totes aquestes coses. Molt dura? La web, no me'n recordo, uns quants mesos. A mi res en dura molt. Això ja ho sé. Val. Llavors, estem parlant d'una discussió amb armes de foc. Amb armes blanques, sí. Armes blanques. Bé, també estem parlant de Lapònia, vull dir, no sí, pots sí. anar sense estar preparat.
amb un gos que està considerat com a semiperillós, no? El gos d'ossos de Carèlia. No, però la gossa d'ossos de Carèlia no estava allí aquell dia. Tenia només l'equip d'Alaskan Huskies, que es diuen, que l'equip d'este home que era en el que jo treballava. I tot això va néixer quan tindries tu 7 o 8 anys, te regalaren un gosset que es deia Mozart, no? Sí, me'l regala ma tia Kika. Venia de la vila, el Mozart, sí. Era d'allí, va vindre una boleta negra i va ser el meu primer gos que era meu, perquè abans ja n'hi havia gossos que havia tingut meu abuelo, la Lili, la Gravina. Sí, Gravina va ser la gossa en la que jo vaig passar els primers anys, perquè va morir quan jo era molt xicotigua. Però sí, després Mozart i després ja van anar encadenant-se gossos. De fet, en el Cri encara n'hi ha pequeños mozas per ahí pegant voltes. Sí, bueno, quedava una que tenia com 14 o 15 anys i va faltar l'any passat. No, 14 o 15, igual estic quedant-me curta. Diria que probablement seria alguna més que era encara filla directa de Mozart, sí. I l'últim de la sua estirpe Ubu va faltar igual farà 6 anys o així, no? O sigui, l'últim des que teníem en casa. Després de Mozart ja es va instaurar la política cria zero i no hi ha, a dia d'avui, des de Mozart en avant, no ha hagut cap de gos ni gossa en casa que no estiga esterilitzat. Aleshores, si algun pare o alguna mare està escoltant aquesta entrevista i de pànic de que la seva filla acabi en Finlàndia en el trineu va parar en els xitxos, el que podem dir és no les regaleu animals, que els carga el demoni, no? Sí, sí, sí. O regaleu-los. Perquè acabar en Finlàndia barallant-te en uno que et trau un ganivet i t'abandona 27 by 0 arrastrant una maleta quan no portes damunt la roba que toca després de més de 2.000 quilòmetres de carretera sense dormir i demés, pues, tampoc està tan mal, no? També t'ensenyes coses. Sobretot de l'amabilitat de les persones que et trobes en el camí, que jo pense que és la gran sort que he tingut sempre cada volta que m'ha passat alguna cosa i no han sigut poques les coses que m'han passat. Al final tot el que passa d'anar no té alguna traslació quan eres més major. Parlem també, crec que era Paca, no?, quan començaré a veure partides de raspall en el poble. Sí, bueno, Paca, jo partides de raspall, nosaltres anàvem al poli, i sempre estava Benjamín entrenant, que Benjamín és l'abuelo de Miriam, jugadora ara molt coneguda. I sempre el veiem allà entrenant i estava igual ell fent els seus estiraments i això, i diem, anem a fer gimnàsia i mos posàvem allà en el trinquet a fer el que ell feia, no? a imitar-lo en els braços, en les cames, estirem així, estirem allà. I ahir vaig començar a veure partides de raspall, jo crec que pràcticament com tots, i com totes les xiquetes del poble, no? Perquè això estava ahí, i això estava ahí tot el temps, i es jugava tot el temps. Aleshores, no li dones importància fins anys després. Era una cosa que formava part, no? Del paisatge, del lloc on vivíem. Sí que a voltes partides al carrer, però ja les partides al carrer van deixar de fer-se, les partides de festes quan venien jugadors de fora, i ja va ser anys després quan jo vaig començar a pensar en això, perquè per mi era una cosa, és com que és algo que ho tens i que ho has vist sempre i que totes les setmanes ocorre, no li dones la importància que toca, no? I com que el poble del costat també passa, no li dones cap valor, perquè és algo que està ahí. I va ser després quan vaig començar també a interessar-me ja més per l'esport en si, que hi havia jugadors importants, va començar a agradar-me també molt l'ambient dels trinquets, l'ambient de l'escala, l'ambient previ a una partida, i també vaig començar a conèixer altres modalitats de pilota que es jugaven a altres territoris, i ja va ser com, hòstia, en realitat és el que duc tota la vida veient, i mai m'havia parat a pensar en el que m'agrada i en el que em dona i en què seria capaç de viatjar a un fora per veure una partida que vull veure, no? La reflexió va ser molt, molt posterior, perquè ja et dic, o sigui, era algo que havia estat sempre ahí. Clar, jo és que en aquesta època, com que estava jugant a la PlayStation, pues tampoc li donava importància. Què has de fer? També esta reflexió posterior ve de la mà de Toni de l'Hostal o...? Home, algo va tindre ell que veure, sí. Sí, sí que va tindre ell algo que veure, perquè jo no m'havia parat mai a pensar en com m'agradava la pilota. Sí que m'agradava, de fet, jo tenia un blog aleshores en el que escrivia de pilota,
a voltes, però a voltes era, pues, si per festes o això em pillava per l'Alqueria o si havia anat a alguna partida, però molt poc, entre altres coses, perquè en aquells anys jo no estava així la major part del temps, estava en fora, però així no. I sí, Toni de l'Hostal també va tindre ahir prou que veure. Diguem, més que en posar-li d'alguna manera, en posar-li lletra a eixa afició i en poder pensar sobre eixa afició i sobre el que suposava per mi. Al final estem pegant-li voltes, però baixint tot. Has parlat dels blogs d'internet. També seria per ahir quan entres tu en contacte amb la Cretina Comèdia. Sí, però això igual va ser un poc abans. Jo crec que va ser allà el 2006 o 2007. Hi havia un... No sé com ho va definir Xavier Aliaga fa poc en una columna. Un ecosistema blogaire valencià molt interessant, en el que algunes persones sí que ens coneixien personalment perquè havíem coincidit en altres àmbits, dis-li nit, dis-li concerts, dis-li el que fora, però hi havia altres que no es coneixien però, i que durant anys mos vam anar seguint i entre algunes d'aixes persones que escrivíem... És que Xavier Aliaga en la columna ho va definir molt bé, no? Com abocava cadascú allí les seues coses, a més en perfils molt diferents, gent que el que feia era més bé crítica literària, gent que és periodistes que escrivien del que fora que hagueren d'escriure, escriptors amb més o menys fama, altres que parlaven de viatges, altres, no ho sé, i altres que parlàvem un poc de tot com era el meu cas. I sí, va haver gent que ens vam acabar coneixent. La Cretina Comèdia va ser una cosa molt guapeta. Ens vam ajuntar ahir un grupet i periòdicament fèiem soparets en els que, no ho sé, parlàvem de coses, menjàvem, la vida volia excés, tot això, sí. De fet, això més o menys acaba per inactivitat 2011-2012, que és també quan naix Drassana. Al principi semblava que anaves a ser tu l'escriptora estrella d'aquella editorial, no? En aquell pròleg a Shackleton, que fon el primer llibre que trauen. Però jo no seré escriptora estrella de ningú mai, perquè lo d'escriptora és un poc... No ho sé, jo no tinc massa clar què és un escriptor. O sigui, perquè tu et consideri escriptor o escriptora, has d'haver escrit un llibre. Pot ser escriptora sense llibre? De fet, espera, hi ha una novel·la inacabada... No sé si dir-li costumista o què. Novel·les inacabades n'hi ha... Unes quantes. Sí, n'hi ha unes quantes, no? Però jo crec que també cadascú ha de ser conscient de les seues limitacions, no només pel que fa al talent, sinó també a les limitacions més materials, no? Escriure algo que per escriure necessites un espai i un temps, no és tan fàcil. I donar-li forma a algo llarg i que damunt això tinga una qualitat i no és tan fàcil. El problema serà de temps, no de qualitat. No ho sé, això ho han de juzgar els altres, no jo. Però a dia d'avui per a mi és pràcticament impossible plantejar-me escriure. Mentre estàs, sí que has anat soltant cosetes, no? Alguna columneta en Lletra Ferit, algun no sé què, ara estàs en la directa. N'hi ha per ahir un fanzine també de durada molt prolífica que fon el Porta Costelleta. Bueno, a plegar tindré tres números. Tres o dos? Tres. I després sí que fanzines sí que n'ha fet i a voltes ha fet... A mi m'agrada molt imprimir i fotocopiar coses i donar-les i després flipa quan vaig a casa de les meves amigues i ho veig, perquè jo no me n'ha guardat cap de còpia i tampoc tinc cap de còpia a guardar en l'ordenador o el que siga, i és com de, hòstia, m'ho havia d'haver guardat, no? Deixa'm que li faci una foto en el mòbil, després com també perquè és mòbils molt sovint, pues, acaba per no quedar res, però sí, a mi sempre m'ha agradat poder compartir algo del que escric, que ja ha sigut en un format digital via blogs i demés, o en un format més artesanal, que a més... ho posava en paper fet en l'Alqueria i en cordonets i en històries i en fulletes apegades i tot això, no? Però que això isca, perquè si no tampoc té sentit, no? Encara que jo entenc l'escriptura com a algo molt íntim i molt per mi, que per això tinc les meves llibretes, després sí que n'hi ha coses que quan les escrius dius, pues sí que m'agradaria que algú ho llegira. Dóna fe, no?, de la caòtica història d'edició del Costelleta i d'altres fanzines. De fet, jo només tinc un Costelleta i és en el que no vaig escriure. O sigui,
Sí. Val, llavors hem pegat, diguem, tota la volta al món. El Costellet va ser aproximadament de 2013-14, per ahir, serà, no? Sí. Que, de fet, per internet, que per aquesta època te donen un premi literari de no sé què. No ho sé quin dius. Pot ser que fora de narrativa marítima? No, el de narrativa marítima va ser en el 2009. Sí, un concurs que es feia en el Port de Sitges, que és una llàstima que ja no es fa, perquè hi havia sempre relats molt xulos sobre la mar. No, aquell va ser, el que tu dius, jo trobo que va ser de viatges. Pot ser, femenim, sí. Que sí. Parlava de les estades a Magueroia, que és la illa dels meus amors, i que és una illa al nord de Noruega, és la illa on està el Cap Nord, on he passat moments molt, molt, molt bons, també gràcies a un gos, i un gos que ja no està des de fa pocs mesos, i on, bueno, vaig tornar d'allí per última volta en gener de l'any passat, o sigui que no fa tant de temps de l'última estada de vàries que he tingut. En qualsevol cas, sí que ocorre que aproximadament des de fa uns 5 anys, a mitjans del 2010, ja sí que te sentes un peliu més, i diguem així, les facetes que tu més traus en esta etapa, d'una banda és la ramaderia, que entre cometes, diguem, és una etapa nova, i d'altra banda reprens la pesca, que és una cosa que tenies abandonada des de ja fa temps. Sí, en la ramaderia jo havia tingut vinculació prèvia, encara que també fora des de fora, no? Sense clavar-me ahir, perquè igual que en els gossos no vull equip propi, no vull que un ramat propi. Ha sigut un pensament que m'ha acompanyat durant prou de temps i sí que ha hagut temporades en les que he estat fent molts números en el cap molt fred sobre si seria viable, si no, i sobretot si jo seria capaç de fer més de 3 dies seguits la mateixa faena, que és algo que està comprovat que no puc. Aleshores ho vaig descartar, però sí que tenia molt d'interès en que l'activitat ramadera, especialment a la zona on jo em menege, no es perguera, en poder ajudar dins de les meves possibilitats a gent que està a punt d'abandonar l'activitat i que no té relleu i que té alguns problemes, per exemple, a l'hora de fer tràmits burocràtics que s'exigeixen i tot això, perquè per mi la ramaderia és només una part més d'algo que és el que més m'agrada fer del món, que és menjar. I ja que parlem també d'una vida per moments precària, se pot viure de la ramaderia? Hi ha gent que viu de la ramaderia i que viu molt bé, i hi ha gent que podria viure de la ramaderia i és incapaç de viure de la ramaderia, i hi ha gent que, a pesar de tot, no pot viure de la ramaderia. També has de mirar els costos i els beneficis que estàs disposta a sacrificar. Si el que vols és tindre una feina de 8 hores i un bon jornal a final de mes, no, evidentment, però com en moltes altres feines. I jo crec que poquet a poquet la cosa ha d'anar millorant. Jo ara faig un discurs molt optimista, en realitat després me'n vaig a ma casa i dic tot és una puta merda, això no hi ha manera, com han de viure aquestes persones, però toca fer el discurs optimista. I jo crec que la gent té cada volta una preocupació major per què és el que menja, per d'on venen els productes que consumeix, i tot això ho hem d'utilitzar a favor per a promoure a la nostra zona el que hi hagi una ramaderia de qualitat que garantisca el benestar animal, que contribuïsca d'alguna manera al manteniment de la biodiversitat, als ecosistemes, que també permet a la gent viure de manera digna, i quan dic ramaderia dic agricultura i dic també pesca. Quin és el ramader i el pescador més jove que coneixes? Pescadors, en conec uns quants. Ara estem a una empresa per a la que jo treballo, estem impartint una formació a Campello sobre models de turisme pesquer i com diversificar l'activitat pesquera mitjançant activitat turístiques, i hi ha xavalets que són mariners de pesca i algun patró que tenen menys de 25 anys. O sigui que hi ha esperança. I ramaders també conec alguns, però són... això sí que és de veres que són per via familiar, o sigui que s'ha transmitit la cosa, no? El que costa trobar són jovens pescadors o jovens ramaders que siguen de nova incorporació i que no tinguin una vinculació prèvia amb el sector, però algú no n'hi ha. I dones? Dones n'hi ha menys, sí. Dones n'hi ha poquetes, en la ramaderia encara, però en la pesca hi ha poquetes, però les poquetes que ja són destacables. A Xàbia, per exemple, que és el port on jo més em menege, no hi ha dones a bordo,
però si se n'anem a Gandia, no només hi ha dones treballant al sector, sinó que a més són molt fortes, tenen la seva associació a Domar, fan una tasca per la visibilització del paper de la dona a la mar i del paper de la dona en terra al sector pesquer, que no s'havia reconegut fins ara, molt, molt interessant. I dones que se dediquen a sectors tradicionals des del medi tradicional i que siguin influencers en internet, quantes n'hi ha? No ho sé si n'hi haurà moltes, però n'han d'haver, i sobretot cadascuna des de lo seu, no? Jo, per exemple, sé, jo treballo en coses relacionades amb la pesca, però jo no sóc pescadora, encara que moltes voltes vaig a la mar, o treballo en coses relacionades amb la ramaderia, però jo no sóc ramadera. No? El paper que jo jugué és un altre. I jo no voldria ser ramadera, això ho tinc clar. No tinc tan clar que no vulguera un dia ser marinera de pesca, però és el que deia abans, a mi em costa molt fer tots els dies el mateix i alçar-me tots els dies a la mateixa hora. No em molesta matinar, però em molesta que si avui m'alçar a les 5 demà no em puc alçar a les 3, i això em molesta. Continuem fent coses, tot i que ja per fi s'acaba el cercle, no? Perquè tampoc podem reinventar-se molt més. Parlem dels teus estudis, no?, en antropologia, després de molt de temps també pegant voltes, i també parlem dels jobs, que és en certa manera el que t'has especialitzat un poc. Sí, i la d'antropologia era una carrera que tenia en la ment des de sempre, com per ahir una cosa així flotant, perquè jo des de 16 anys com a que tampoc havia volgut estudiar, de fet ni siquiera vaig traure el batxillerat, i va haver un moment en el que ja tampoc em plantejava que voldria estudiar o que no. A mi m'havia agradat molt fer el cicle de pesca, però després me'n vaig anar cap amunt, vaig estar anant i tornant del nord, i tampoc tenia aixina, no ho sé, no ho tenia en ment, però havia llegit amb molts autors clàssics d'antropologia, també m'havia començat a donar compte de que moltes de les coses que jo buscava pel meu compte, de tot allò que m'agradava, tenia després, o sigui, sense donar-me compte, buscava coses que després... Hi havia una metodologia per a buscar-les i hi havia gent que es dedicava a estudiar-les. No, a mi m'agradava la pilota, però no se'm passava pel cap a pensar que podia mirar la pilota valenciana des de la perspectiva de l'antropologia, o ens sabia fatal que caigueren els masos i que caigueren els murs de pedra i que determinades activitats tradicionals al meu entorn s'acabaren, però no era conscient que hi havia persones que es dedicaven a estudiar això i a escriure sobre això. I, no res, quan vaig poder fer la prova d'accés per a majors de 25 anys, la vaig fer i vaig tindre clar que el que anava a fer era antropologia. Encara no acaba, hi educo uns quants anys, perquè la cosa va lenta, va més lenta del que voldria, però no hi ha temps per a tot. I sí que és cert que, per tot el que havia fet abans i també per tot el que continuo fent ara, dins de l'antropologia, a mi el que més em crida l'atenció o el que més busseja és com ens relacionem nosaltres com a humans amb el nostre entorn i sobretot amb els altres animals que l'habiten, no? Des del menjar fins a les relacions en les que es treballen amb nosaltres, els conflictes que es produeixen amb determinats animals. Tot això era el que a mi més m'interessava, i ahir el llop jugava un paper importantíssim. I diguem que gràcies al llop has arribat a fer conferències, algunes d'elles, no sé si dir-les surrealistes, no? Com aquella en una drogueria de València. Sí, en una tenda de cosmètics, sí. Sí, la veritat és que la història de tot el procés d'investigació, no és últims llops, sinó els últims 400 anys de llop al País Valencià, ha sigut preciós, ha sigut boniquíssim i quasi que més interessant que contar quins són els resultats de tot aquest procés d'investigació. És més interessant per a mi. Vamos, jo ara em quede, perquè no sé si algun dia tindré temps de posar tot això sobre paper, però jo em quede en el com, en com han sigut tots els viatges que he fet, totes les entrevistes, també les xerrades en alguns pobles, contant el que jo ja sabia, però sobretot per a que la gent em contara el que jo no sabia encara, no? I el que em podien aportar, caps de llop dissecats, caps de gos més bé, que passaven per llop dissecats, gent que se'n va a casa i porta un cep llobero que tenia guardat de quan l'abuelo, gent entranyable a la que
a la que he pogut entrevistar, com, per exemple, Fermín Pardo, a la part del treball en la que parle de cançons, de refranyer i de més. O sigui, ja, per a mi ja et dic, ha sigut més interessant, seria més interessant de contar el viatge, o sigui, els molts viatges, les moltes hores de furgoneta, la gent que m'ha aguantat els gossos mentre igual jo estava fent una xerrada i els gossos venien darrere i estaven allí en primera fila, les esberinarets de les senyores contant-me el no sé quin animal que va matar s'abuelo, i això, lo dels animals dissecats és fascinant. M'agraden especialment els animals dissecats i he trobat, pues, això, animals dissecats igual de fa 100 anys, que la gent guardeix per casa i que t'estrau ahí perquè li estàs preguntant pel llop i això no és un llop, però bueno, però ja que estem, i entrevistes d'eixes de moltes, moltes hores, per mi tot això és quasi que és més interessant de contar que el que després tu tingués un llibre i consultes quan es van matar els últims llops en un poble o en altre, o què cantaven així per espantar-los, o aquestes coses. Quan desaparegué l'últim llop en aquestes terres? No ho sé, no ho sap ningú. Aproximadament? Diguem, a tot el País Valencià, diguem, principis del segle XX, encara que després ha hagut algunes incursions i se n'han matat. Car, no hi ha registre de tots els que s'han matat. Sí que a l'últim, que no era l'últim, més que l'últim seria com el primer d'una nova avançadilla, va ser el que va aparèixer l'any 87 en Morella, 1987, però que tampoc és algo que tinga rellevància a nivell de conservació, perquè era un exemplar divagant que va plegar així com podria haver aplegat a qualsevol altre lloc i se'l va matar i ja està. I que té més a veure amb el que pot tornar a passar en el futur que no ser considerat l'últim dels que hi havia abans. Tu eres optimista en la reintroducció de l'animal? En el retorn, que no reintroducció, que és un concepte diferent i del que no es pot parlar quan es parla de llop. Ni sóc optimista ni pessimista. Pense que si hi ha les condicions, l'animal tornarà i que si s'està preparat, pues la convivència serà possible i no serà traumàtica per a ningú. Però no és que tinga un desig especial de que aplegui. Pense que, no ho sé, hi ha animalets que em faria molta il·lusió, evidentment, però hi ha animalets que m'ha fet més il·lusió que tornen, com per exemple la llúdria als serpis, perquè em toca de molt més a prop. Tampoc hem parlat de les tortugues, de la reintroducció de tortugues i altres animals. Dic les tortugues perquè en el cas de l'Alqueria és el més cridaner. Ah, sí, però elles han estat sempre ahir, no? La Mauremis leprosa ha estat sempre ahir. Sí que, clar, és que això, si no, la gent no sap de què estem parlant, però bueno, en l'Alqueria tenim un grupet, teníem més bé un grupet de voluntaris que a través d'una fundació pues, fèiem un seguiment de tot, de l'estat de qualitat de les aigües, de diverses coses, i especialment de les tortugues, dels Galapagos leprosos, que han seguit durant diversos anys capturant en trampes, marcant i demés, i hem acabat coneixent-los com si fos alguns exemplars en concret, amb certa predilecció per entrar a les trampes, hem acabat coneixent-los pues, com si fórem íntims. No deixen de ser tortugues, però també ens han passat coses curioses de tortugues que tornen a casa després d'haver estat al centre de recuperació per alguna lesió i han estat, per tant, uns dies a casa fins que se les han emportat i després fins que les hem tornat a l'aigua i un dia t'apareixen a la porta de casa, coses així, sí, perquè vivim relativament a prop en línia recta del riu i això han passat coses gracioses. O tortugues que no veus en 3 anys i un dia les tornes a veure i són molt més grans i no sé, fa il·lusió. Al final cadascú té el que té, no? I jo a menysprear durant molt de temps l'entorn del meu poble perquè em semblava horrorós, perquè tenia la fàbrica al costat, perquè el riu baixava brut, perquè hi havia carreteres, perquè s'havia estrossat tot i m'ha costat alguns anys, però he après també a mirar-lo ara d'altra manera i a veure tot el potencial i tot el valor que té, a pesar de tot. I diguem que totes aquestes inquietuds al final acaben en una novetat editorial que no se coneixerà, que és la del llibre aquell de cuina de pesca, és? Sí, encara que... Bueno, al final és que acabem parlant sempre de lo mateix, no? Encara que
encara que parega que fas coses així molt diferents i molt allunyades unes de les altres, al final la base és la mateixa, no? Que és la natura està sempre present i els animalets d'una manera o altra també. I en el peix, bueno, a mi la pesca professional m'apassiona, m'encanta, i de fet és on més a gust estic. I ja feia temps que anava veient que hi ha determinades espècies molt desconegudes per a la gent. Jo a Twitter i altres xarxes socials m'agrada molt parlar de peixets i de marisc i de com cuinar-lo i de més. I em donava compte que la gent menja sempre el mateix, també quan faig visites guiades a la subhasta de Xàbia, la gent menja les mateixes tres coses sempre que menja peix, i hi ha una desconeixença brutal de que hi ha altres peixos i altres parts del peix que poden menjar-se i cuinar-se, i com que entre tot el mesclote de coses que em permetixen sobreviure també està la tasca de cambrera. Este estiu al restaurant on estava treballant de cambrera, la cuinera tracta el peix molt, molt, molt bé, Inés de la Cambra de Xàbia. Ella venia a comprar peix al port, a la barca, i aleshores mos veiem i xerràvem, i això com ho fas, i això no sé què. Jo vaig acabar treballant allí de cambrera, i vam acabar també decidint fer juntes un llibre sobre cuina de peix de rebuig, però rebuig de veres, perquè ara es parla molt, no?, del concepte rebuig, el que diuen el descarte en castellà. I nosaltres el que volíem era utilitzar peix verdaderament de rebuig, o sigui, el que realment no vol ningú. Autèntica morralla. Però la morralla sí que s'utilitza, la morralla té un ús, encara que siga per a fer caldo, o sigui, agafar peixos que és que ni pa caldo. I hem estat i estem treballant en això. Al final no és un llibre de cuina a l'ús, perquè allà fa la part de cuina específica, no?, de les receptes i de més. I jo parlo de les vides dels peixos, parlo de les vides dels mariners i parlo també de la meva vida. Llavors, este llibre del que estem parlant, que serà publicat per Vincle, ja té títol definitiu? Té data de publicació? Té títol, però és probable que el canvie, perquè el títol és un poc de persona ressentida. És una part d'una jota, i el títol és A la mar que te'n vages, i jo vaig fer l'afegit entre parèntesi i no tornes, perquè hi ha un ressentiment, evidentment, cap a algú. Però la data de publicació no la sé, ja dic, i el títol és molt probable que canvie perquè bueno, tampoc hi ha que ser ruïn en la gent, no? Però bueno, igual no canvia, i si la data de publicació és cap a la primavera. Llavors, de cara a la Fira del Llibre, esperarem esta novetat editorial. Agueda, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del programa, i ja saps que tens la porta oberta per a tot. Gràcies. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.